L'alcalde de la Milla de Mar, el republicà Jordi Gazzani, ha acusat el PSC de fer electoralisme amb la seva proposta per ampliar i modificar la governança del Fons de Transició Nuclear. De fet, la Milla de Mar és un dels municipis beneficiats del primer radi de 10 quilòmetres de la nuclear de Vandellòs. Segons Gazzani, la falta de consens està posant en perill que el territori puga rebre, ja durant l'any 2023, els primers 24 milions d'euros anuals de l'impost a les centrals d'Ascó i Vandellòs. Jo crec que hem de fugir de tot això. Ara tenim un acord, tenim la Generalitat doncs, que juga alineada amb les necessitats de les Terres de l'Ebre. Jo crec que és un pas imprescindible que hem de fer i que no podem atrasar ni posar-lo en risc de que això no es pugui realitzar. Però sobretot el que hem de fer és assegurar aquests 24 milions anuals que vindran al territori. Ampliar aquest radi, bueno, sí, si voleu podem ampliar-ho fins a Barcelona, no? I veiem, jo crec que hem de ser realistes. Sortir d'aquí és posar en perill la inversió com s'ha fet amb l'autovia, com s'ha fet amb les inversions necessàries pel Delta de l'Ebre. D'altra banda, Gazzani ha tornat a rebutjar la reducció de la velocitat màxima al tram de l'AP7 entre Calafat i l'Ampolla. L'alcalde de la Milla de Mar ha demanat més inversions vàries a l'Estat, amb la construcció del tercer carril, la instal·lació de barres sonores i una connexió més natural amb l'autovia A7, a l'Hospitalet de l'Infant. Si no es pogués fer la continuïtat d'aquesta autovia A7, si s'ha de fer aquest tercer carril, doncs almenys que la connexió entre l'AP7 actual i l'autovia A7 sigui una connexió natural, o sigui, que no te'n donis compte que passes d'un espai a l'altre, que no hagués de fer 5 quilòmetres per a triar d'una via a l'altra. En clau local, Gazzani ha repassat projectes com l'ampliació del CAP, la possible instal·lació d'un càmping-hotel al Port Olivet, la construcció de la nova biblioteca al Parc del Bon Repòs o el nou espai enogastronòmic que han previst a les antigues oficines del port. Hem treballat un projecte que bueno, ara també estem acabant de perfilar pel seu finançament, evidentment, que és una obra que necessita finançament, i bueno, estem treballant aquests mesos. Se tracta d'un projecte que, amb un espai que amb Ports de la Generalitat hem arribat a un acord per una concessió, és un espai que és un cantoner, que és al Vall de Pijuan amb carrer Bruc, de planta baixa més un pis, d'uns 220-230 metres quadrats en total, i el que volem fer és recuperar, donar l'oportunitat perquè, més que recuperar, que no es perdin les nostres tradicions culinàries, o sigui, en totes aquelles receptaris, tot allò que necessitem que la nostra gastronomia, que la nostra restauració mantingui en viu. Per què? Perquè la gastronomia és un gran puntal per a la Milla de Mar.